Obert al mar, Tarragona té gairebé 14 quilòmetres de litoral. La ciutat està integrada per diferents barris amb identitats pròpies i diferenciades, com per exemple el Serrallo, tradicional barri de pescadors, o la Part Alta, caracteritzada per les fortes petjades de la història. Altres barris, com Bonavista, Torreforta, Sant Salvador, Sant Pere i Sant Pau i Camp Clar, estan lligats al procés d'industrialització i de creixement de la ciutat. Tarragona ha apostat per projectes de futur, com ara els Jocs Mediterranis 2017 o el mateix Pla Local de Polítiques d'Igualtat, amb l'ànim de transformar aquests temps de crisi en oportunitats i esdevenir una ciutat més justa i igualitària per a les persones. Actualment, compta amb una població aproximada de 138.000 persones, de les quals el 49% són homes i el 51% són dones. En aquest sentit, i després del treball iniciat al novembre del 2012 amb associacions i entitats de la ciutat, al desembre de 2013 es va arribar a la redacció final de les conclusions i disseny de les mesures del Pla Local de Polítiques d'Igualtat. El pla vol aconseguir i fer efectiu el dret d'igualtat de tracte i d'oportunitats entre dones i homes i eliminar la discriminació per raó de sexe en qualsevol àmbit de la vida. Fem la presentació d'aquest segon pla d'igualtat d'oportunitats, d'igualtat de gènere 2014-2018, després d'un ampli procés participatiu que des de l'Ajuntament i personalment vull agrair molt la participació, l'àmplia participació d'entitats, col·lectius i persones individuals que ens han volgut fer arribar la seva visió del que ha de ser la igualtat real i efectiva entre homes i dones, dones i homes a la nostra ciutat. Hemos finalizado, en diciembre finalizamos lo que era la elaboración tanto del diagnóstico como las medidas del plan de igualdad y hemos realizado y lo hemos presentado a todas las personas y entidades que han participado en la elaboración y también a la parte técnica que participaron en los grupos de discusión. Aquest pla parteix de dos principis molt bàsics. El primer és que la crisi no pot servir d'excusa perquè no continuem un camí d'avenços en la direcció de fer de la ciutat de Tarragona i de la nostra societat una ciutat més igualitària i amb més igualtat de drets. Aquest és el primer principi. I el segon és que per fer-ho no podem limitar-nos a actuar des d'un àmbit concret de l'activitat política municipal, com és una regidoria, sinó que hem d'impregnar d'aquesta visió de la igualtat de gènere a tots els àmbits de l'Ajuntament. Entre ells tenim l'esport, on és molt important poder arribar al punt que tant homes i dones puguin practicar esport, perquè hi tenen dret, d'igual manera, segons les seves preferències i segons els seus gustos, no segons el que ens imposa la societat. El comitè organitzador dels Jocs ens hem plantejat i un dels objectius principals dels Jocs és augmentar la participació femenina dins els Jocs Mediterranis del 2017. Estem treballant tant amb les federacions internacionals per augmentar la participació dels esports que ja s'hi practiquen i amb les federacions internacionals i el Comitè dels Jocs Mediterranis augmentar el número d'esports que es practiquen en l'àmbit femení. El pla el que vol és que cadascun dels departaments de l'Ajuntament, des de l'urbanisme, els esports, les polítiques d'ocupació i emprenedoria, però també l'ensenyament i també la gent gran, que des de cadascun d'aquests àmbits s'actuï d'una manera enèrgica per pal·liar, per reduir, per igualar les condicions de vida dels homes i de les dones. Tractes la ciutat i com ha de créixer, quines relacions té entre ella, i suposo que les polítiques d'igualtat en el cas d'urbanisme van més relacionades amb el tema de l'accessibilitat, de la mobilitat i per tant potser no és tant un tema de gènere sinó un tema més universal. En una comunidad que está bastante alejada del centro, esto repercute mucho en lo que es la movilidad, el acceso a la ciudad. Tenemos el tema de autobuses, por ejemplo, no hay mucha disponibilitat a totes hores que nos haria falta. La nostra intenció és col·laborar, sobretot en temes de mobilitat, amb el fet de fer accessible a tothom el poder moure's per la ciutat sense trobar-se dificultats. I la ciutadania som tots, som homes, dones, som gent gran, som joves, som tots. Per tant, intentem facilitar al màxim que tothom, sigui quines siguin les càrregues que té darrere, pugui entrar-hi. L'àmbit en el que nosaltres treballem és treball i ocupació. Llavors, les propostes que fa el Pla d'Igualtat són molt interessants i sobretot ens proposen el tema de mantenir, d'afavorir la igualtat de gèneres en el món del treball.
tant a l'empresa pública, que més o menys és una mica més fàcil, com a l'empresa privada. Sabem, per exemple, que les dones tenen pitjor qualitat de vida que els homes, pateixen més cronicitat, són més vulnerables a certes malalties i a vegades tenen més dificultats per accedir a segons quins sistemes, quins dispositius sanitaris. Per exemple, per les dones que estan soles, que tenen fills, jo crec que tindrien que haver alguna ajuda, alguns recursos, no sé, en fi, una mica més d'ajudes. Els jubilats tenim un problema bastant gran. No solament els jubilats ja els problemes de la casa no hi ha problema, es reparteixen entre els dos. Quan tenen la sort que tots dos viuen, s'hem d'ajudar mútuament i no estem, perdonin que ho digui, per romansos, entre cometes, perquè no ens preocupem de la igualtat d'aquestes coses en aquestes edats, ens preocupem d'ajudar-nos mútuament i prou. Lo que pretendemos es que a través de todos los medios, por ejemplo, empezando por la educación, que se tengan las mismas oportunidades para que las personas que tengan que acceder a la escuela, que eso lo he vivido yo mucho como trabajadora social, las dificultades que tienen algunas familias para llevar a los niños a escuelas que no están preparades per atender-los. Han de tocar tots els àmbits, crec jo que és evident que l'àmbit educatiu és un dels que més èmfasis ha de fer per una qüestió de que tenim nens i joves que estan en els centres educatius i que a partir de diferents tipus d'accions podem arribar a moltes més persones. Creiem molt important el tema d'un pla d'igualtat perquè encara s'ha de treballar molt el tema dels estereotips de gènere, els rols de gènere, hi ha rols molt marcats, sobretot a l'hora d'establir relacions de parella i poder prevenir també tot el tema de la violència masclista ja des de l'aula amb l'àmbit educatiu i tota la vulnerabilitat que a vegades també trobem, que un col·lectiu amb el que treballem molt sovint nosaltres són les treballadores del sexe, que hi ha tot un tema d'exclusió, moltes són mares, com comentàveu, monomarentals, que estan al càrrec d'una filla i l'única sortida que han trobat per una situació irregular o per lo que sigui ha sigut dedicar-se al treball sexual. Penso que cal desenvolupar i introduir-li molt més en aquest marc de ciutat educadora, que per dir-ho d'una forma senzilla, la ciutat educadora és aquella, i Tarragona ho és des de l'any 90, és aquella que vetlla per posar l'educació a tot allò que hi ha o es fa a la ciutat. I una mica tot el marc del treball que s'ha explicat aquí, des d'aquesta perspectiva de portar-ho com un valor i com una cultura en el conjunt de la ciutat, entre altres, com aquesta eina que d'alguna manera ara també hi compartirem i col·laborem, que és l'eina de la ciutat educadora. Les mesures i actuacions que es proposen pel període 2014-2018, passant per la consolidació de la coeducació als centres escolars, pel foment de la igualtat d'oportunitats entre homes i dones en l'accés a la formació, al treball, la cultura i l'esport, la prevenció de la violència de gènere, la millora de la qualitat de vida de les persones en risc d'exclusió social, el foment de la cultura de la corresponsabilitat i la igualtat d'oportunitats entre homes i dones als mitjans de comunicació. La crisi no pot servir d'excusa, encara hi ha molts avenços a fer i, tot i que som optimistes respecte a les possibilitats d'avançar, ens hem de comprometre tots i ho hem de fer des del treball diari. I això no és només un desig de l'Ajuntament, sinó que pel que hem vist ho compartim amb moltíssims tarragonins i tarragonines que estan en el mateix bàndol que nosaltres i amb la mateixa estratègia que nosaltres. Si todo va bien, pues comenzaremos con la implementación, comenzaremos a hacer efectivas estas propuestas e intentar desarrollar para mejorar la situación de igualdad de la ciudad. El Pla Local de Polítiques d'Igualtat de l'Ajuntament de Tarragona és fruit d'un procés de participació ciutadana. Sense la participació desinteressada de la ciutadania, les entitats i les associacions, aquest pla no hagués estat possible.